Hernaiz patrocina este informativo. La campanya de Nadal i Reis a favor del Preventori tanca amb 25.545 euros. 250.000 euros per a ajudes a l'agricultura a Gandia. 25.545 euros. Esta es la cuantitat recaptada durant els tres dies de la tradicional campanya de Nadal i Reis d'esta casa, del grup Radio Gandia, a favor del Preventori Infantil, una iniciativa que està en marxa des de fa 63 anys. Una edició més, telefonades solidàries que permetran a este centre continuar desenvolupant la seva funció social. Han estat un total de 6 hores en directe durant els 3 dies de campanya, sempre, com és habitual, amb la participació del col·lectiu de la Setmana Santa i el de les Falles de Gandia, que han estat en els estudis per a donar suport a la causa solidària. L'alcalde de Gandia, José Manuel Prieto, es passava pels nostres micròfons i realitzava l'aportació en nom del consistori gandià. I una labor que s'amplia, cada vegada són més les necessitats, majors els recursos, millor el funcionament, i això tenim que contribuir tots, clar que sí. Sí, nosaltres tenim un conveni de funcionament. Sempre la milloren, sempre la milloren. Sí. Bueno, pues anem a millorar. La deixa caure. Anem a consolidar 2.000 euros més, 2.000 euros més en el conveni de l'Ajuntament. Fantàstic. Un aplaudiment, no? Un aplaudiment. Els incorporem, els consolidem en el conveni que ja tenim, en el preventori. En finalitzar el tercer dia de campanya, el director del Preventori Infantil, Juan Miguel Lloret, realitzava un balanç del que ha estat la campanya d'enguany. Jo me sorprenc any darrere d'any perquè, efectivament, per a l'any següent ho tenim cada vegada més difícil. Sí. I segur que en la quantitat que hem obtès, els objectius que teníem de... impermeabilitzar la terrassa ho aconseguirem i damunt encara ens quedarà algo per a que els xiquets puguen estar cada vegada millor. A tots els que han col·laborat en esta campanya, donar-los les gràcies i emplaçar-los a que facin efectius els seus donatius en els propers dies. Mil gràcies a tots. L'Ajuntament de Gandia aprova demà en Junta de Govern les ajudes dirigides al sector primari, en este cas a l'agricultura. Parlem de 250.000 euros, per al repartiment dels quals s'ha tirat mà de les comunitats de regants, que han rebut unes ajudes directes de 37.500 euros. La resta, que correspon al 85% del muntant global, es destinen íntegrament a xicoters productors, amb 148.000 euros, i grans terratinents, amb 63.000 euros. L'alcalde de Gandia, José Manuel Prieto, ha indicat que seran en total 596 els propietaris beneficiats, amb gairebé 86 euros per fanecada per a minifundistes, mentre que els propietaris de grans àrees de producció agrícola s'emportaran poc més de 7 euros per fanecada. Recordem que també vam ser pioners, com he dit abans, en ajudes específiques al sector pesquer per a pal·liar les dificultats econòmiques dels nostres pescadors, agreujades per aquesta crisi energètica, entre moltes altres coses. I amb tot això jo crec que queda molt clar el rumb i la determinació amb què en un moment difícil hem sentat les bases i hem marcat el camí com a ciutat, perquè hem ajudat a les famílies i als sectors productius amb més d'un milió i mig d'euros sols en 2022. I en 2023, tants com facin falta, sempre que siga necessari en el marc d'aquest consens. Esta mesura suposa un benefici directe per a aquelles parcel·les en producció del terme municipal, en total 6.700 d'estafanecades. De fet, els serveis d'Agricultura i Guàrdia Rural han realitzat una selecció per eliminar del llistat de parcel·les subvencionades totes aquelles que estiguessin sense conrear o que tinguin altres usos. A l'hora d'establir criteris per a donar una ajuda pública, tens aquesta por d'errar per deixar la gent fora o que es quede gent dins o de quina manera estipules els principis per a que, com diem molt bé, les ajudes vagin directament a aquelles persones més afectades. Però jo crec que l'èxit també d'aquestes ajudes, igual que van ser les del sector de la pesca, és que no les hem fetes des d'un despatx pensant nosaltres què seria el més convenient per al sector, sinó que les hem fetes en constants reunions amb totes les sectorials del sector. La Mancomunitat de Municipis de la Safor comptarà amb una oficina a Xaloc, és a dir, amb un servei en matèria d'habitatge i regeneració urbana.
una nova oficina que serà possible gràcies al conveni entre l'ens comarcal i la Conselleria d'Habitatge, que permetrà una inversió superior a 494.000 euros. Un acord que s'ha plasmat avui en un conveni que han signat el conseller Héctor Illueca i la presidenta de l'ens comarcal, Assumpta Domínguez, en presència de nombrosos alcaldes, alcaldesses i regidors de diferents municipis de la Safor. El propòsit de l'acord entre totes dues parts és la posada en marxa d'esta oficina a Xaloc, així com de la dotació d'una estabilitat financera i mitjans materials i de personal per a prestar este servei a la ciutadania de manera continuada i de qualitat. En definitiva, una major eficiència i una assistència als veïns més directa que és necessària per a la gestió, informació i mediació social i assessorament. El vicepresident del Consell i conseller d'Habitatge ha destacat que esta assignatura és un pas important que serveix per a completar este servei en una comarca. Jo crec que avui donem un pas important en el sentit de completar per primera vegada en tota la comunitat valenciana el desplegament territorial de la xarxa en àmbit comarcal i bueno, crec que va ser un exemple, sincerament ho dic, que haurem d'exportar i que haurem d'estendre a altres comarques de la nostra terra. La quantia econòmica del conveni entre la Conselleria i la Mancomunitat de Municipis de la Safor es divideix en diversos pagaments. L'import assignat per enguany és de 19.790 euros, mentre que les anualitats per a 2023 i 2024 seran de 237.500 euros respectivament. La presidenta de la Mancomunitat ha detallat que l'oficina Xaloc servirà per a posar a l'abast de la ciutadania tot l'assessorament necessari en matèria d'ajudes a l'habitatge, que serviran perquè la ciutadania tinga a l'abast tota la documentació i informació necessària. Aquesta oficina el que va posar és a l'abast de tota la ciutadania, de tots els saforencs i les saforenques, aquesta informació i aquest assessorament, però per a mi el més important és l'agilitat en la tramitació de les ajudes i de les línies de subvencions. No oblidem que de vegades pues, poden arribar a ser un poc farragoses, no? I la gent de peu de carrer en ocasions li costa, no?, l'implementar o el complementar aquesta documentació que ara d'alguna manera bueno, vindrà reforçada per al personal, per als professionals que estaran al servei de la ciutadania. Entre els assistents, l'alcaldessa d'Oliva, Yolanda Balaguer, insistia en l'urgència que els ajuntaments tinguin un pla estratègic d'habitatge per a poder abordar les necessitats concretes de cada població. Per part seua, l'alcalde de Simat de la Vall d'Ignar, Víctor Manzanet, denunciava que l'augment de la immigració ha creat d'ella una màfia de lloguer o lloguers fraudulents. L'entitat d'acció social CDR La Safor ha atès 78 famílies per a la compra d'aliments de primera necessitat durant aquest any. En total, el programa d'atenció urgent i inclusió social de les famílies més desfavorides de la comarca de La Safor ha permès atendre 213 persones, no sols per ajudar-los en la compra de menjar, sinó també per adquirir material escolar, roba esportiva, bolquers o llet infantil, així com per a oci de menors d'edat. L'ajuda ha arribat als municipis d'Almoines, Beniarjó, Ròtova, Potries, el Real de Gandia, Palma de Gandia, Piles, Palmera i Xeraco. A més, enguany, amb la guerra d'Ucraïna, s'ha atès algunes famílies que han fugit del conflicte bèl·lic, en la seva majoria dones acompanyades dels seus fills. També entre aquestes ajudes del CDR La Safor, entitat Premi Grup Radio Gandia enguany, destaquen com a novetat les que han subvencionat les escoletes del passat estiu, així com l'accés a les piscines municipals durant la temporada estival. Tatuatge a canvi d'aliments per al comedor social de Gandia que gestiona Bunyoleres Sense Fronteres. Demà dimarts i després demà dimecres tenim l'oportunitat de contribuir a completar el rebost del comedor social amb la campanya solidària que un any més, en arribar a aquestes festes, ha posat en marxa l'estudi de tatuatge Opera Tatu de Gandia. Un tatuatge a canvi d'aliments. Tan sols s'ha de contactar via telefònica amb l'estudi i demanar cita per a un d'aixòs dos dies. Els 35 euros del preu del tatuatge es destinaran a la compra d'aliments que necessite el comedor social. El menjador social ja s'ha ficat en contacte amb mi per a dir-me quins aliments fan falta. Són els no perecederos. Claro. I anirem pues, tendeta per tendeta que conegam aixina, que tinguem propera que conegam, no, de tota la vida o el que siga, o del meu poble, per exemple, vull anar, i anem a comprar-los. I anem a fer-ho més equitatiu, saps? Anem a fer la compra més equitativa, que siga pues, de pues, fesols, un percentatge, que siga tot més equitatiu, més igualet. Saps, pasta, arròs... Claro. Esta iniciativa contribueix a que cap persona es quede sense la seva ració de menjar diària de la mà d'Opera Tatu.
L'Hospital Francès de Borja de Gandia va rebre el passat dia 27 la visita de jugadors del primer equip de l'Units pel Bàsquet Gandia, així també com a membres de l'equip tècnic i directiu, que van recórrer les sales d'hospitalització de pediatria i maternitat per a felicitar les festes a pacients i familiars. Els més menuts, a més, van rebre també joguines i obsequis del club. La direcció de l'hospital agraïa esta col·laboració, que contribueix també a humanitzar les estàncies de les persones ingressades, dels usuaris i també dels professionals sanitaris. A canvi, tots i cadascun dels jugadors, directius i cos tècnic de l'Units pel Bàsquet Gandia van rebre també un bany d'estima de totes les persones que a dia d'avui estan hospitalitzades a l'Hospital Francesc de Borja de Gandia, així com del personal sanitari, per a poder tornar a la competició en l'any nou amb més forces, més ganes, més il·lusió i en busca del gran objectiu de l'ascens a la Lliga, Le Plata. Hernaiz ha patrocinat este informatiu.